dic Montse Llussà, treballo a RAC1, a la versió RAC1, cada tarda de 4 a 7 amb el Toni Clapés, i estic molt contenta d'haver format part de la família de Canal Reus. Que Reus hi hagués una televisió era molt important, és molt important, i en aquell moment hi havia el doble sentiment, no?, de tenir, de poder treballar a la tele i de poder fer-ho a la de casa teva. Presentava el magatzem i era un programa en què penso que hi havia un capital humà interessantíssim, sobretot perquè ens ho passàvem molt bé fent el programa i preparant-lo. El que ho presentàvem, perquè hi havia un pes important de tots, amb el Gerard Martí i amb el Jordi Bertran. Ui, com estem? Bona nit. Quins ànims que hi ha avui al plató, perquè, entre altres coses, comencem un programa nou. Hi ha moments que penses... És que això és natural, és que ens ho passàvem molt bé, amb el Jordi Salvador i la seva banda, amb la bateria, tocant, vull dir que era un programa innovador, que era un programa divertit, que fèiem entrevistes, que hi havia humor, en públic... És a dir, va ser un bon any, va ser un bon any i un bon entrenament de tele, que jo no acostumo a fer tele, i sobretot sempre he fet ràdio, no? Però, en canvi, sí que tinc bon record del que vaig aprendre i del que vaig compartir, sobretot amb els meus companys. M'ho vaig passar molt bé. Pobre, sempre el fem córrer. Sí que recordo algun atac de riure en directe. Això sí que ens va passar. Pel fet que estar amb el Jordi i estar amb el Gerard és... Bueno, és una mica inconsciència. I recordo un dia que estàvem fent una entrevista, recordo per telèfon, i van deixant alguna cosa. I t'agafa l'atac de riure i ho fas, i rius, i ja està. És que no podies fer més de... Perquè si pots dissimular la ràdio, la tele no. La tele t'estan veient i estan veient tot el que passa. I això és bàsicament el que ens passava pràcticament. No els atacs de riure, però pràcticament cada dia sí que acabàvem com molt amunt, no? Acabàvem molt contents i acabàvem amb molt bon rotllo i un bon companyerisme, que per mi és fonamental per transmetre bon rotllo, no?, en un producte com el magatzem. Moltes felicitats, Canal Reus, sobretot per fer 20 anys. Segona, per mantenir-vos tant de temps en antena, treballant i fent programes, creant i acompanyant els reusencs, que tant ho necessitem. I sobretot per això, no?, per innovar, per ser una tele que a finals dels 90 començava poquet a poquet i no s'ha aturat mai. I això té molt de mèrit. Moltes felicitats, són 20 anyets molt ben portats i per molts més.